Tardor. És temps de barema. Al Bages estan de festa. Baixades del tractor a la vinya. Aixafades de raïm. Tast 2.0. Degustacions dels vins de la DO Pla de Bages. I molt més. És la festa de la barema del Bages. El 2 d'octubre a Artés s'omplen els carrers i les places de teatre, música i sabors.